patrimoni és la identitat. És allò que sintetitza la identitat d'una comunitat, d'un grup social, d'una nació, del que vulguis dir. Per tant, si jo vull acabar amb una identitat, vull acabar amb una altra, em quedo amb el seu patrimoni. Se li sumen al testimoni d'aquests personatges que van salvaguardar l'art una tasca que realment és lloable i elaborada molt minuciosament. I aquí parlaríem gairebé d'un patrimoni documental molt privilegiat. I són aquests inventaris republicans que permeten resseguir la traçabilitat de les obres. Clar, això ens ho permeten avui en dia, però també els hi va servir en el Servicio de Defensa del Patrimonio Artístico Nacional franquista per conèixer, si era possible, l'origen d'aquestes peces.